El procés de reordenació del mapa de caixes d'estalvi català va fer ahir un pas important amb l'aprovació de l'absorció de Caixa Girona per part de la Caixa i amb l'aprovació també de la fusió freda de Caixa Penedès amb la Balears Nostra i les caixes de Granada i Múrcia. La de la Caixa i Caixa Girona va ser aprovada per unanimitat per les assemblees generals d'ambdues entitats en una de les fusions per volum més importants que s'han fet a l'estat espanyol. D'aquesta manera, la marca Girona desapareix, així com un total de 150 sucursals i els seus treballadors, uns 850, passen a formar part de la Caixa en un procés d'equiparació salarial i condicions que durarà 2 anys. Tots els empleats, inclosos els directius de Caixa de Girona, s'incorporen, d'acord amb els acords laborals, a la plantilla de Caixa de Pensions amb els acords laborals que ja sabeu. Segons el calendari previst, l'aprovació de l'operació per part de la Generalitat tindrà lloc a l'octubre. Al novembre es formalitzarà la fusió i es podrà començar a operar com a una nova caixa conjunta a partir de l'1 de gener del 2011. Algunes coses ja es notaran a partir d'avui mateix, com que els clients puguin anar als caixers automàtics de l'altra entitat, en aquest moment sense cap cost, pel que significa, diguem-ne, simbòlicament. Pel que fa a la Caixa Penedesenca, l'Assemblea General va aprovar la fusió que rebrà el nom de Mare Nostrum, de la qual Caixa Penedès en controlarà un 29% i que a partir d'endavant ha hagut de rebre ajudes del FROP per valor de 915 milions d'euros.